dic Thais Buforn, soc actriu, traductora i fotògrafa i estic interessada en la fotografia des de fa molts anys. Em sembla que la meva primera càmera me la van regalar, potser tenia 10 anys o menys. Vaig començar a fer fotos amb els meus primers viatges a Anglaterra als 16 anys, als Estats Units als 18. Quan vaig als viatges m'emporto unes 6 o 7 càmeres. I llavors vaig donant voltes per allà i vaig fent fotos. Si el paisatge és marí, m'hi estic molta més estona. Tinc molta vinculació amb el mar, he nascut, crescut i m'he criat al costat del mar. La fotografia de retrat també m'agrada molt, retrats així una mica diferents. I després també m'agraden les tècniques de positivat, una mica tipus experimental o tradicional, com és la cianotípia. En aquesta exposició, que es diu El mar és blau, veureu que hi ha diferents tipus de fotografies. Des d'un autorretrat, que sóc jo, la meva ombra i els meus peus a la platja de Vilanova amb el mar que ho banya tot, fins a altres paisatges en què surten, per exemple, vaixells o una barca que està reposant. També hi ha coses més industrials, com per exemple a Bilbao, les grues, no? Però són grues que treballen amb els vaixells que entren. És a dir, el meu treball no només és paisatge natural, sinó també com l'home interactua amb el paisatge natural del mar. La cianotípia és complicada de treballar, almenys que faig jo, que és més tradicional, perquè utilitza només la llum del sol. Hi ha gent que utilitza làmperes ultraviolada, no? Que és molt més fàcil perquè no depens dels elements, però en el meu cas el que faig és agafar paper d'aquarel·la, és important perquè si no, quan ho rentes el paper es desfà. Treballo amb un parell de químics, faig les proporcions adequades, utilitzo la fórmula foc coberta, pinto el paper, deixo que s'assequi durant tota la nit en un lloc totalment fosc, que no li toqui la llum, i a l'endemà, quan ja surt el sol, ja començo a treballar en el positivat. En el meu cas el que faig són fotolits, és a dir, jo agafo fotos que he fet o amb el mòbil, o analògiques, o digitals, les passo normalment al Photoshop, les poso a la mida que jo vull que sigui la còpia final, però abans l'he passat a blanc i negre. Per què? Perquè ha de tenir un bon contrast. Es fa el negatiu, ho imprimeixo amb una transparència de les que fèiem servir tota la vida i ja tenim el fotolit. Poso el paper, poso el fotolit a sobre, un vidre perquè sobretot no es mogui, perquè si no surt borrós, i ho exposo al sol. A l'exposició també hi ha una part de prova i error i veureu errors, entre cometes, de com ha sortit les cianotípies, des de subexposades, sobreexposades perquè m'he passat o m'he despistat i s'ha cremat, o fins i tot una reacció dolenta del paper. També veureu exemples de cianotípies borroses perquè feia vent. I al fer vent, què passa? Es mou una mica la fusta on estava o fins i tot el paper una mica al vidre i queda una miqueta borrós. Els errors a vegades o les casualitats en coses artístiques s'agraeixen, no? Tenint un fotolit, un dia faig el positivat de la cianotípia, en faig un altre dia amb el mateix fotolit i queda absolutament diferent. És el que més m'agrada de la fotografia analògica i sobretot de la cianotípia, les tècniques més tradicionals, no? És com una mica jugar a veure què surt. Jo crec que heu de venir no només en aquesta exposició, perquè jo puc parlar de l'exposició i podeu veure imatges a la televisió, però l'emoció del directe és com l'emoció de la fotografia. És una experiència molt personal, no? Primer que les cianotípies en directe es veuen molt bé el detall. Si està ben feta o està ben exposada, el detall és impressionant. I realment això a la gent li agrada. I veure com cadascuna és diferent, diferents tipus de blaus, diferents maneres de pintar, depèn del dia que he tingut, etc. No? Llavors jo crec que això és l'emoció de venir i de convertir-ho en una experiència personal. Per això us animo que vingueu no només en aquesta exposició, a totes les exposicions que tenim aquí a la sala, i sobretot la cultura és segura. Sortiu de casa sense por, que val la pena.